Una setmana més estem amb tots vosaltres amb el resum de les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. Benvinguts a tots i de tot això parlarem en el nostre programa 18. A la categoria sots 11 ja tenim definits els 4 equips que jugaran les semifinals. L'última jornada, que es disputarà a principis de maig, servirà per definir els creuaments en aquesta Final Four. A la categoria sots 15, primera derrota dels Legends a mans d'Ironmans Vinaròs. Els pioners es queden com a líders en solitari, faltant encara 4 partits per acabar la temporada regular. I acabarem repassant l'última jornada de la Lliga Catalana Júnior, amb resultats que van fer canviar el panorama a la zona de playoffs i on ja tenim els duels de semifinals definits. Comencem amb els més petits, com és habitual. La categoria sots 11 ja coneix els 4 classificats per les semifinals del títol de Lliga. Després de la jornada del passat dissabte, Rookies, Reds, Celtas i Búfals estaran a la posttemporada. Encara quedarà saber com seran les semifinals a la falta de l'última jornada, on hi ha enfrontaments directes. Pel que fa a aquesta penúltima jornada, molt bon matí pels Celtes del Vall del Tenes. Els verds van aconseguir 2 victòries i es situen tercers a la taula. Una d'elles era més previsible, davant Badalona Dracs Negre per 25-0, però l'altra va ser contra els antics líders, els Reds de Terrassa, en un interessant partit que es va saldar amb un marcador final de 19-7. Els agarencs s'hi van sumar davant el Cué de forma fàcil, uns Fènix que tampoc van poder aconseguir la primera victòria davant els Dracs Negre, perdent per 26-6. El conjunt dels Dracs Plata no ho van posar fàcil ni a Rookies ni a Búfals, però els badalonins es van quedar curts i no van poder sumar la seva segona victòria de la temporada. Van caure 12-6 davant Rookies i 19-0 contra Búfals. L'últim partit de la jornada va ser el que va enfrontar aquests dos equips, Rookies i Búfals. L'emoció i la igualtat va marcar el maig, que va acabar en un empat a 12. Aquest empat sumat a la derrota de Reds fa que Rookies es col·loqui primer a la taula momentàniament, superant els Reds, que es queden segons i que en l'última jornada s'hauran de veure les cares contra els mateixos Rookies i contra Búfals, quarts classificats. El millor calendari per l'última jornada hauria de ser el de Celtas, tercer classificat, jugant contra Dracs Plata i Granollers Fènix. Depenent del que passi en aquesta última jornada del 6 de maig, traurem les semifinals de la categoria dels més petits del nostre esport. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. La marató de partits que van iniciar els sots 11 a Terrassa dissabte al matí la van continuar els sots 15 fins ben entrada la tarda. Fins a 15 partits es van jugar en aquesta llarguíssima jornada. Destacant per davant de tot la primera derrota dels Legends de Torrelles, colíders fins la passada setmana a mans dels Ironmans de Vinaròs. Ja dèiem en passats programes que els castellonencs anirien a per totes i així ho van demostrar en un partit igualadíssim que va acabar amb un 13-14 final. Els Ironmans van haver de jugar també contra els altres líders, els pioners de l'Hospitalet, i allí es van veure superats pel desplegament físic. Només van perdre, això sí, per 13-6. Tant Legends com pioners van complir en els seus altres partits, els torrellencs davant Rookies Gold per 25-18 i els pioners davant Vilafranca Eagles per 32-8. Els Locals Reds van sumar 2 noves victòries sense gaires dificultats davant Rookies White per 33-0 i davant els Quest Centurions per 45-19. De la mateixa manera, van fer els Celtes del Vall del Tenes amb 2 plàcides victòries davant els mateixos rivals per 45-0 i 41-6. Els Rookies Gold, per la seva part, segueixen en la lluita pels playoffs a pesar de la derrota davant Legends al vèncer els barcelonins Búfals per 25-12. Uns Búfals que van sumar una nova victòria davant Pagesos per 21-6. En un duel de la part baixa, els del Carmel van perdre davant Vilafranca Eagles per 19-0, permitint així els vilafranquins pujar posicions a la taula. Un altre equip beneficiat en la jornada van ser els Imperials de Reus, que van aconseguir sumar 2 victòries, una davant Dracs per 32-21 i l'altra contra Fènix per 19-0. Uns nois de Granollers que tampoc van poder amb Rookies Blue, perdent per un clar 38-16. Aquests Rookies Blue van aconseguir també vèncer els Dracs per 40-20 i encara es mantenen amb esperances de playoff. Amb tots aquests resultats i a falta de 4 partits per cada equip, 5 en cas de Ironmans i Rookies Blue que han de jugar un duel més que interessant, la taula queda de la següent manera.
L'Hospitalet Pioners líders amb 10 victòries en 10 partits. Legends segons amb 9 i 1, seguits de Reds amb 8 i 2 i Ironmans amb 7 i 2 i aquest partit menys, com hem dit. Celtas i Rookies Gold es mantenen a la casa amb 7 victòries i 3 derrotes i encara amb opcions d'entrar a la posttemporada, Buffals amb 6 i 4 i Rookies Blue amb 5 i 4 i el partit que hem comentat que els feia falta. Ja fora d'aquestes opcions reals, Dracs, Eagles, Rookies White i Imperials compartint bagatge de 3 victòries i 7 derrotes, Pagesos amb 2 victòries, Fènix amb 1 i tanca la taula els recent creats Centurions de l'Hospitalet de l'Infant, comptant els seus partits per derrotes. Abans de passar a l'última jornada júnior, hem de dir que també es van disputar 6 partits de la Lliga Open de Flag, avançats a la jornada d'aquest proper cap de setmana. Per aquest motiu, parlarem en el proper programa fent un repàs a tots els partits corresponents a aquesta 5a jornada. Per acabar el programa d'avui, repassem els resultats de la Lliga Júnior, uns resultats que han fet variar i molt la classificació final i de retruc els creuaments per les semifinals de la competició. Els Bocs d'Argentona no van tenir problemes per imposar-se 0-45 a Pagesos al Carmel i es quedaran amb la primera plaça de la Lliga regular. Alejandro Bonin amb 4 touchdowns i Eudal Sabater amb 3 més i 3 extras van ser els anotadors del partit. Els Dracs van aconseguir la tercera victòria de la temporada davant els Granulles Fènix per un clar 26-0 amb un final de segon quart decisiu on els locals van anotar 13 punts en un minut. Els Rose Imperials, per la seva banda, van aconseguir la primera victòria davant Buffals per 34-20 en un partit espectacular on van destacar el cubi Arnau López i el corredor dominicà Elias Rodríguez, autors de 2 touchdowns cada un. Lucas Macero va ser el més destacat pels barcelonins en 14 punts. Els antics líders, els Rookies, van perdre a casa davant Falcons Senglars per 13-19, perdent així també la segona plaça en favor dels gironins. Va ser un partit on cap dels dos equips va poder anotar en una primera meitat on les defenses guanyaven pràcticament cada acció. Els barbarencs van començar la segona meitat de forma fulgurant i gràcies a una cursa espectacular de Carlos Marín es situaven ben a prop de l'endzone. Un cop allí, una excel·lent passada de Carlos Toribio la convertia en la primera anotació del partit, Víctor González. El joc de carrera dels gironins continuava sent ben parat pels locals, però els rookies van cometre una errada, encara en el tercer quart, que va donar ales als visitants. Edu Molina, al més pur estil línia defensiva, tallava la pilota i empatava el partit. El mateix Edu Molina va fer de les seves en els inicis de l'últim quart. Una carrera pel centre de la defensa blava va significar donar la volta al marcador. La defensa gironina ja va ser quasi insuperable pels locals i fins i tot va aconseguir augmentar distàncies amb aquesta recuperació de Carlos Ansano. Els rookies ja només van poder maquillar una mica el resultat i, com deien, perden fins i tot la segona plaça de la taula, el que suposa que hauran de repetir aquest duel davant Falcons Senglars a les semifinals, però aquest cop a terres gironines. Per acabar amb aquest repàs, es decidia la quarta plaça a Terrassa entre Reds i Pioners. Els actuals campions no van fallar i es van imposar amb claretat per 0-34. S'esperava més igualtat, això sí, en un partit d'aquestes característiques, però els Reds van demostrar el seu gran estat de forma amb el que arriben a la posttemporada. No va ser fins al segon quart quan es va començar a trencar la defensa de Pioners. Començava a aparèixer el protagonista del partit, Juan Ruiz, encara que qui anotava el primer touchdown del partit seria Sebastián Bowen. Amb un ajustat 0-7 marxàvem al descans, un descans que va portar la tormenta de la segona meitat. Els Reds es van deixar anar de la mà d'un Juan Ruiz imparable. Era ell qui anotava en el primer atac dels agarencs i qui també ampliava encara més les distàncies ja en l'últim quart. Biel Folk també volia la seva quota de protagonisme en forma d'anotació i posava el 0-26 amb aquesta carrera. Un punt i seguit pels Reds, que van veure com Juan Ruiz novament anotava i tancava el partit amb un claríssim 0-34. D'aquesta forma, els agarencs es queden amb la quarta posició a la taula i hauran de jugar-se el bitllet a la final davant els Bocs d'Argentona en un duel de corredors i potències en les línies que es preveu de lo més impactant. Aquest partit es jugarà diumenge 7 de maig a les 5 de la tarda
al Municipal Maresmenc. Abans, dissabte, a les 6:30 a Terres Gironines, Falcons Senglars Rookies en l'altra semifinal. Les victòries otorgaran els 2 bitllets per la gran final del cap de setmana del 20 i 21 de maig. I parlant de gran final, us recordem que aquest proper diumenge, a partir de les 5 de la tarda a Santa Cristina d'Aro, es disputarà el partit pel títol de la Lliga Catalana Sènior entre Falcons Senglars i Argentona Box. D'aquest partit i de tot el que passi en un cap de setmana trepidant, us en parlarem en el proper programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. Gràcies per la seva confiança, subscriviu-vos al canal i a seguir gaudint del futbol. Fins a la propera!